s'anomena Divin Selecció. És un vi de Xirà, Manto Negro i Callet, pràcticament és un Xirà perquè té un 84% de varietat Xirà i un 8 de Manto Negro i de Callet. Ha estat 12 mesos en bota de roure, pràcticament roure francès, un 90% de roure francès i un 10% de roure americà. Pasa 9 marcas significa un reto, un cambio total en el mundo del etiquetaje del vino, algo revolucionario y algo que está destinado a llamar la atención sobre un caldo que es buenísimo. Na Teresa, sabiu de Navalina Hernández, un escriptor i amic nostre que vivia abans a Souba. És un enamorat del vi, era un enamorat del vi, i està apassionat en el nostre projecte de Divins. Aleshores, ens va proposar que cada any, el dia de la verema, ens faria un brindis, ens escriuria un brindis. Vino vinín de la copa, copín de la cantincopa. Quien no diga 3 veces conmigo vino vinín de la copa, copín de la cantincopa, no probará ni una gota.